Sabia que vindries, que ja era l'hora de parar la taula dignament, d'obrir la porta i enramar el vent amb les paraules de la primavera. Amor i més amor d'aquell que espera, amor i més amor d'aquell que sent la pentecosta de l'amor, l'advent, i en el vent el gran crit de la bandera. Tenia a punt, amor, totes les coses perquè sabia que vindries, ara, amb un escàndol de sonets i roses. Amor i més encara, i avemaries i vitralls i aloses, i tots els blaus novells de la tarara. Molt bona nit a totes i tots, amigues i amics. Sabíem que vindríeu i també ho sabia Vicent Andrés Estellés, que va néixer fa un segle per afegir a la partitura de patiments, de miracles i d'alegries que és el món un bri de llum. Una sorpresa com la dels dits quan troben en el seu vol el so d'una guitarra. Recitarem amb escàndol i també recitarem amb el crit de la bandera i el xiuxiueig de les coses amagades i perdudes. Rambó va dir, i si un tros de fusta descobreix que és un violí. Estellés va descobrir en cada tros de fusta, en cada petita pàtria i pedaç d'horitzó trencat, una música, la melodia que ens acompanya, clamant missatges tan impossibles com alhora inevitables. I amb aquesta música direm, com el poeta, llavors, que demà serà una cançó. Animal de records, lent i trist animal, ja no vius, sols recordes. Ja no vius, sols recordes haver viscut alguna volta en alguna banda. Felicitat suprema, l'hora d'escriure els versos. No els versos estellats, apressats que escrivies, sinó els versos solemnes, solemnes, del record. Et permets recordar amb un paisatge i tot, les butaques del cine o el film que es projectava del que no vareu fer gens de cas, està clar. I el Boques, l'Albereda, les granotes del riu, les carcasses obrint-se en el cel de la fira, tota València en flames, la nit de Sant Josep, mentre fèieu l'amor en aquella terrassa, animal de records, lent i trist, animal. Ara evoques i penses la carn fresca i suau, però en les teues mans o els teus besos anaven la glòria d'unes teles alegres i lleugeres, els cavallons de teules rovellades, la brossa que creixia, adorable, de sobte, entre unes teules, animal de records, lent i trist, animal. Ja ho ha dit el Jordi, i a mi sempre m'agrada dir-ho i recordar-ho i evocar-ho que el Mario ve de Getafe, no? Perquè és algo surrealista. Si ja és surrealista que algú a València parli el valencià de Mario, doncs si ve de Getafe. I estem molt contents d'estar així perquè, clar, al País Valencià no hem pogut fer cap acte. I recordàvem abans, a mi sempre m'agrada, jo crec que he vist no néixer, però sí créixer el tocats de lletra, no? I l'any passat, quan van venir a la nit Estellés, van venir justament amb el Josep Piera, que va ser Premi d'Honor de les Lletres Catalanes com Estellés, i l'any que a Estellés li van donar el Premi d'Honor, que va ser l'any 76, en el mateix moment, immediatament que li van donar el Premi d'Honor, el van acomiadar del diari Les Províncies. I ara és curiós perquè ara continua havent a les províncies la mateixa gent i els fills de la gent que el va acomiadar. Els amors fan l'amor, les històries la història. Així escriu i s'inscriu Vicent Andrés Estellés en la seva poesia, donant una veu personal, particular i reconeixible en la construcció d'una obra literària que aspira vers rere vers per damunt de tot a la col·lectivitat. Un seguit d'històries particulars que aspiren a la història universal, a un reconeixement compartit d'entesa on el tu esdevé un tots, perquè pocs poetes han tingut una incidència social i cívica com Vicent Andrés Estellés amb els seus versos,
cronista dels temps més foscos del franquisme i de la llarga postguerra, va edificar una veu inconfusible i la va modular amb un estil únic. D'autor dels clàssics, des d'Ovidi, Horaci, Virgili i Catul fins a Ausiàs Marc, en els escriptors llatins va trobar la font d'una experiència comuna, el sentiment d'un exili compartit. Així, els traslladava a la seva contemporaneitat en una tensió dialèctica marcada pel context històric del país valencià. Val a dir que serà en els anys 50 quan Estellés es construeix com a poeta, segurament els anys més fèrtils de la seva producció literària. I serà en els anys 70 que eclosiona donant pas al fenomen Estellés. Amb el seu activisme testimonial va cartografiar èpicament la toponímia d'un país. La seva escriptura, compromesa, amplificadora també de la dignitat civil, ha educat generacions i generacions de lectors que han trobat en l'ofici dels seus poemes el fidel exercici d'un ser i un estar en el que emmirallar-se, en el que reconèixer-se també alhora d'aproximació popular i de talla universal. I Estellés també ens va donar unes quantes lliçons, com és la seva posició davant l'odi i amor i davant l'hostilitat també perseverança, que són uns fets que jo crec que ell es quedaria bastant parat de que al dia d'avui, al segle XXI, al País Valencià, un poeta estigui censurat, no? Doncs aquest poeta, precisament, a banda de ser poeta, és fill de forner. L'ofici. Venies d'una llarga família de forners i a tu t'agradaria ser forner, com els teus, i entrar feixos de llenya, de pinassa en el forn, i fer el rent en caure el dia, com el feien, i a mitjanit anar al forn per a pastar, creuar amb una ràpida ganiveta la pasta i escombrar lentament, prendre-li foc al forn, ficar el cap al forn, aquell infern de flames, colia intensament als matins de garbí, pujar a l'alcabor, aquell calor humit, i deixar caure el pa, aquell pa cruixidor i alegre a les paneres, i tripular el forn, fer-li créixer el foc, fer-li-lo minvar. Tu series forner, com ho foren els teus. I al costat del teu pare aprengueres l'ofici, nit a nit, dia a dia. I ara entens l'enyorança. Una amarga enyorança per a tota la vida et creua al pit, a banda, com aquell ràpid senyal de ganiveta que no pots oblidar. Allò que més t'agrada, d'on et venen els versos, els arraps en la carn, aquells dies salvatges, quan entraves els feixos de pinassa en el forn. Bueno, moltes gràcies. Jo també voldria saludar, gràcies al Jordi, a totes i tots els que feu possible aquest acte. És un plaer estar a Manresa, que és una ciutat que té molt a veure amb Getafe, que tampoc és tan diferent, en veritat. I sempre li dic a Àngels, quan parlem A veure si no d'aquest tornen a origen... convidar, Home, no. Heu d'estar molt contents si us pareixeu a Getafe. Equip en primera divisió, tenim fins i tot diòcesi, és a dir, n'hi ha de tot a Getafe, universitat pública també n'hi ha. Ho dic perquè quan parlo amb Àngels molt sovint d'aquesta procedència tan nobiliària, sempre li dic que n'hi ha un poble al costat de Getafe que es diu Parla. Així que el tema de parlar és una cosa que tampoc ens hauria de quedar tan lluny. I ja que no ho fa el cap de l'Estat, que és un fill d'altre forner, doncs els fills de mestres de l'escola pública i els fills de funcionaris, com som ma mare i mon pare, doncs podríem agafar precisament aquesta tasca, aquest ofici. Perquè l'ofici del poeta és mirar i és anomenar, i per damunt de tot és escoltar. Escoltar com el rent fa pujar el pa, el mateix pa que està contingut en dues lletres i que en èuscar vol dir petó. El bressol d'Estellés, aleshores, en una confusió de llengües, és tant el pa català com el bes basc. L'estima cap a la vida difícil, la vida combativa, la vida injusta tan sovint, és també tasca de l'ofici poètic. I ara mateix som a Burjassot, a l'any 1934. Arriba la primavera, com arriben al poble, les biblioteques ambulants, el teatre o les dones que venen verdures. I Vicent, als seus 10 anys, acaba de sortir del forn amb un tros de pa a la mà. S'acosta a la sèquia i pren d'un cirerer les seves cireres. Cireres rodones, cireres plenes, cireres vermelles i cireres amb llavor. Una promesa nodridora de vida. La distància entre un pa i un petó, la distància entre un pa i una cirera és tan curta com sorprenent.
És un barreig d'estranyesa i de sabor. I nosaltres, com el xiquet per la vora dels camps de l'horta, volem prendre els fruits de la paraula. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó, posem per cas, com m'agrada la taula. Ara un pèssic d'aquesta salsa, i aquest rabanet, aquell alt tendre. Què em dieu d'aquest lluç? És sorprenent, el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò, una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula, com aquell passarell, aquest melic, com la primera dent d'un infant. L'experiència de la mort de la seva filla en apenes 6 mesos de vida marcarà no només la vida d'Estellés, sinó també la seva forma de relacionar-se i dialogar amb la mort a través de les paraules. La mort serà una obsessió que Estellés mai no abandonarà i possiblement per això, perquè la va tocar tan de prop que s'hi va aferrar tant a la vida. L'exaltació de la vida com una forma de vocació. Hi ha un poema que es diu Preocupacions i que explica un poc el llegat que deixa als fills i és bonic perquè com a llegat Estellés els deixa un tros d'una cartografia. Ara que estic tranquil, vull fer el testament. M'agradaria escriure un text com jo cansat. Pensava, en arribar a casa, agafaré uns papers i la màquina i faré el testament amb una prosa lenta, puntual, acurada, amb una voluntat d'ordre quasi domèstica, amb un to negligent i fred, impersonal, sense arribar a certes macabres menudències, passant per certs aspectes necessaris de pressa. I he pensat al principi, fills meus, el pare vol. Fills meus, el pare vol. Com es fa un testament? Què es diu i què no es diu? Ha cantat al corral un gall. En una cuina han obert una aixeta i està omplint-se un poal. El rellotge de casa, darrere de mi, fa un enrenou de guerra. Com es fa un testament? M'agradaria dir, a tu, fill meu, et deixe el Danubi, i a tu el Tíber, filla meua. I en record de la vostra germana, que és al cel, tindreu sempre geranis al balcó. Fins demà, si Déu vol. Jo tinc una mort petita, meua i ben meua només. Com jo la nodresc a ella em nodreix igualment. Jo tinc una mort petita que trau els peus del bolquer. Només tinc la meua mort i no necessita res. Jo tinc una mort petita i és d'allò meu, el més meu, molt més meua que la vida. Amb mi se'n ve i amb mi se'n va. És la meua ama i és l'ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra i la flor del taronger. Deia Lawrence Darrell que una ciutat significa un món en el moment en què estimem un dels seus vianants. I nosaltres, tots els que estem ací segurament, o alguns dels que estem ací, caminant a través dels seus versos, vam fer una mica nostra un poc València. Des de la Roma d'Ovidi fins a la València d'Estellés, passant per la París de Baudelaire i la Nova York de Lorca, les relacions entre el poeta i la ciutat sempre han mantingut una gran tensió dialèctica. Amb les ciutats, d'alguna manera, passa com amb les persones. Podem arribar a establir amb elles una relació fins i tot de rebuig o, per contra, d'una intimitat immensa. I Estellés ens va ensenyar que hi ha instants
que contenen una càrrega emocional tan alta que són capaços fins i tot d'esborrar èpoques, com la contemplació de la seva parella prenent un cafè en l'edifici El Siglo, instants d'una quotidianitat tan propera també que omplin de lirisme les fosques dècades del franquisme. Va escriure Clarice Lispector que tot en el món va començar en un sí, com la poesia de Vicent Andrés Estellés, que significa una afirmació rotunda a la vida, l'única opció possible i la més revolucionària també, quan la mort en el plànol individual i la misèria en el social ho envaeixen gairebé tot. I malgrat tot, el poeta afirma que el seu ofici és l'alegria. Fins i tot, amb un desesperat cansament, els dies prenen la forma d'un ball on ressonen també les trompetes per damunt de la vida. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i teles, i que ens perdone el cast, senyor López Picó. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava, a voltes, un amor educat i en marxa al tocadiscos, negligentment besant-te, ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Bécquer. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars, que això no deu ser, que no estem en l'edat, i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, en són parits ben pocs. No hi havia a Manresa, a Getafe tampoc. Dos amants com nosaltres, ni com vosaltres tampoc. A mi em costa molt, i és una meravella, precisament per això, perquè costa, perquè les coses que costen, com la poesia, tenen sempre un espai increïble d'aprenentatge i de vivència. Em costa molt en la vostra llengua en català diferenciar l'amor de la mort. I és una cosa que sempre dic, prefereixo molt més tenir errors gramaticals o de pronuncia a tenir l'error cívic d'oposar-se, de dir que no, de violentar una llengua només perquè no és teva. No? Però sí que és cert que cal molt militar des del català en fer diferenciar l'amor dels projectes mortuoris que sempre s'imposen damunt de l'estima. No? I Estellés va ser un poeta enamorat dels carrers, enamorat del seu país, enamorat dels vaixells carregant mandarina, de la nena que fa rosses en el fang de l'oblit i també de l'eriçó, que porta neu a les punxes. I per descomptat, Estellés també va ser un enamorat de l'amor, d'aquell amor fosc, reprimit en fosques escales i llits amagats, d'aquell amor que en els versos de poeta sí es va atrevir a dir el seu nom. Testament moral. El teu nom i el meu nom, escrits en la paret. En aquella paret plena de cors i rúbriques, en aquella paret de voluntats darreres. Mentre s'agonitzava de l'amor o la pena, en aquella paret de la fosca escaleta, entre paraules tendres i paraules obscenes, paraules que parlaven d'un amor invencible, paraules que parlaven d'un record en carn viva, paraules que evocaven les nits de gaudir pètals i la pornografia delirant d'uns dibuixos i una convivència que m'agrada pensar. En aquella paret, suada pels amants, amerada d'amors com un dur matalàs, en aquella paret de friccions ardentes, el teu nom i el meu nom, feroçment enllaçats, quan també s'enllaçaven les nostres cames, fosca escaleta que evoca i que no diré on és, encara que em torturen, encara que em degollen, el teu nom i el meu nom, escrits en la paret aquella, el teu nom i el meu nom arrapats amb les ungles, arrapats en la bruta paret de l'escaleta, amb una voluntat de viure, de perviure, amb una agonitzant cal·ligrafia dura,
entre coses obscenes i coses delicades, exclamacions brutals d'un sexe poderós, notacions ingènues de quadern escolar, notes sobre la marxa dels esdeveniments, aquell luxe d'autògrafs autèntics i primaris, el teu nom i el meu nom, més que escrits, arrapats, aquell amor, l'amor, amor d'ungles i dents. La València de postguerra va ser un temps de precarietats, de dol i de fam que van transitar tota la poesia d'Estellés, com tan bé ens havia ensenyat a través de la seva obra, posant sempre a primera línia l'emoció, perquè la veritable subversió política d'Estellés va ser la necessitat del domini de l'alegria i la celebració de la vida en un moment de privilegis mesurats. Hi ha uns versos d'Estellés que tant al Mario i a mi que ens agraden molt, que diuen alguna cosa així com que una ocupació tinc des d'ara per a tu, insistir brutalment des d'ara en l'alegria, i de l'alegria em va fer una autèntica vocació. Crit i nit. Les famílies de dol per a tota la vida, la guerra, la postguerra. Recorde aquella mare que no li varen dir que el fill havia mort en el front de Terol. Simplement li digueren ha desaparegut. I va passar la guerra esperant el seu fill. I va acabar la guerra i esperava el seu fill. I va parar la taula, li va posar també llençols nous en el llit i esperava a la porta. No ha sabut res del fill. Va morir? No s'ha sabut. Només desaparegut. Es va tancar en casa amb pany i clau. Recorde els seus crits. Els veïns tocaven a la porta i no obria la porta. On estava el seu fill? Si fou mort, on fou mort? Coses de la guerra. Qui va saber això? Les famílies de dol per a tota la vida, la guerra, la postguerra. Estellés sap que la poesia és una recerca de la diferència, d'allò que resisteix a l'homogeneïtat i, per tant, que resisteix a la simplificació. Més que mai necessitem l'alfabet fosforescent de pedres o el pregon idioma que escrivia Estellés perquè atacar una llengua, atacar la seva normalització i el seu ús, els seus drets fonamentals i els drets fonamentals de les persones que parlen aquestes llengües, és atacar el pensament, és atacar l'acció que la ciutadania pot demanar, pot exigir, pot pensar, pot dir quan té paraules. Ens demanen silenci, escrivia Estellés, i sembla que encara ens demanen quan ens queden tantes coses per dir. Tallar paraules és cedir terreny al silenci destructiu de somnis, d'imperatius de la consciència, de crits que són necessaris. Estellés va defendre la llengua d'un poble al llarg de tota la seva vida, una llengua al País Valencià amagada i perseguda, una llengua que sortia a la plaça amb la cabeça rapada, amb el cap rapat i que respirava a través dels barrots d'una presó. Una llengua que és en la que avui parlem, una llengua que sap com les roses precisament defendre's i germinar allà on va ser afusellada. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també passà la tardor, dies de pluja i vent. I ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia, l'enterraren després. Però al carrer on vivia, per al poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper i circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber que tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò no estava bé. Varen retirar les cases. La rosa no aparegué. Va haver interrogatoris. Ningú no en sabia res. Però com una consigna, circula secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper.
A través del llibre de meravelles, Estellés va crear un dels cants més alts i més ferms de la lírica en la nostra llengua en el plànol urbà. I així, malgrat no tenir pocs motius de denúncia, el poeta desplega una àmplia cartografia emocional amb les seues altituds i les seues latituds, una crònica afectiva on l'amor sempre espera al final de la cantonada. Abans hem llegit el poema segurament més conegut de tota l'obra d'Estellés, Els amants. Hi ha un vers que diu, que m'encanta, que diu «Tot ho recorde mentre vas estenent la roba». I és des d'aquesta perspectiva, una perspectiva íntima, domèstica, mínima, que mentre contempla Estellés a la seva estimada, com va estenent la roba, pot explicar tota la postguerra. Crònica especial. La mort de Manolete en els fulls del diari, mentre a Benimaclet jo t'estava esperant. O les execucions en un pati de Nuremberg, mentre et veia passar pel carrer de les Barques. Un amor en un temps. Temps, quin amor. Un amor inserit per sempre en la història. El monestir de Santa Clara creixia en l'aire. El tiris ple de gent, la pudor de la gent. Les parelles eixien, duien les galtes roges. Les mares no sabien què fer per a sopar. Els pares escoltaven ràdios estrangeres i tots pensaven que era cosa de 4 dies o de 4 setmanes a m'esposar, qui sap. Els fills feien l'amor en el buc de l'escala. El pare raonava amb la mare a la cuina. Envellia la mare sobre els perols absurds. Cosa de 4 dies o de 4 setmanes. I passaven els dies, les setmanes, els anys. I la marxa de Mao pel continent de la Xina. Després vingué Corea, després vingué Vietnam. El pare es va morir la mare. La filla es va casar amb un altre anys després. Algunes voltes troba aquell primer amant, cosa de 4 dies o de 4 setmanes, com si entre ells no hi hagués hagut la intimitat en el buc de l'escala, raonen dels seus fills. El meu va a l'institut, la meua té la paiola. Han guanyat una trista, bruta civilitat. Dempeus en el carrer, raonen quan es troben, i cadascú segueix després el seu camí. Oh, l'amor, quina cosa, inserit en la història. Parlava Àngels de la veu domèstica que té l'Estellés, però si ves una veu que se'n va a la cuina i se va al menjador i també al lloc on la dona està estenent la roba, és una casa, és una domesticitat on podríem ser-hi totes, perquè no deixa de parlar de coses que són universals, amb noms molt concrets, amb el Tiris, amb Burjassot, amb la València i la nit de Sant Josep, sí, però una domesticitat que ens parla a tots i a totes alhora, perquè parla de dignitat, parla dels que estan ofegats i reprimits, parla de la lluita entre els que manen i els vençuts que demanen, no és parlar sinó de tots i de totes nosaltres, d'alguna forma, des d'un lloc concret, des d'un país concret i amb unes gens concretes. I certament estem tots i totes inserits en la història, en aquella que recordem, la que oblidem, aquella que mai diem, la que ens dona alè per construir i també la que ens ofega amb la seva violència. Tot el que fem i tot el que no fem és significatiu per construir el mapa de la memòria, un mapa que per descomptat està ple de buits. El buit que encara deixen els armaris, a les escoles, als camps, al carrer, els 114.226 desapareguts i desaparegudes a l'estat espanyol a dia d'avui. El buit dels somnis pendents de ser somniats. El buit de tot allò que parlaríem si no fos per una llarga nit de feixisme i de silenci que encara ens dona malsons i amenaça també des dels carrers i les institucions amb una perillosa tornada. I és que la memòria no és només ideologia, ni és pensament, ni és tan sols discurs. La memòria és vida, la memòria és natura i també és avenir. En 2018 es va exhumar la fossa comuna de Pernafeites, on hi havia 100 soldats republicans. I quan li van demanar permís al pallès, que tenia aquesta terra, que era un cirerar, per a exhumar els cossos, va dir que sí, molt ràpidament, sense dubtar. I no ho va dir per una qüestió de compromís, sinó ho va dir per una qüestió política, va dir que sí, que s'havia d'exhumar la fossa immediatament
perquè sobre la mort no hi creixen cireres. I sobre un país on s'ha imposat el silenci i l'assassinat i la repressió no creix ni la joventut, ni el futur, ni els que avui hauríem de ser fruits d'una societat. I és que Joaquim Amat Pinieja, un dels 35 manresans enviats a camps de concentració durant la Segona Guerra Mundial, ens va dir que la guerra és un monstre que ens va devorant l'un darrere l'altre, inexorablement, i que no deixa marge a cap esperança com no sigui la més miserable de totes, sobreviure amb el cos. En una terra que es diu democràtica, per tenir i per reivindicar una altra esperança que sigui una mica més digna, hem d'afegir paraules. Perquè si parlem del patiment, parlem del patiment, però també hem de parlar de dor que sentien els gallecs fugint a l'exili, o de la sofrència que van patir els asturians. També hem de parlar de la minya, de tota la gent que se n'anava, Irún cap a dalt, fins a França. Si parlem de patiments, parlem en moltes llengües. Avui en dia parlem en àrab i parlem en ucraïnès, però també, precisament, com les cireres, hem d'afegir totes aquestes coses que sempre creixin una al voltant de l'altra. Va escriure Estellés, amic germà, no sé qui ets, però a tu dedique els meus cants. I ara, amb aquestes cireres sorprenents que planten cara a la mort, amb llengües i amb aliment, jo voldria dedicar, sabent molt bé qui és, a l'Estellés i compartir amb totes i tots vosaltres un poema, Cireres sobre la mort. Los ojos desnudos quieren plantar cerezas sobre la muerte. Dijeron al párpado del sediento y al que bajo la exactitud de los puentes bebe el licor de la conciencia, la guerra ha acabado, se ha impuesta la mortaja del olvido. Y el candado del invernáculo, la cometa, el estruendo. En el momento en que un terremoto arrasa Constantinopla y el caldero se llena de ladridos roncos, nosotras, que pisamos el charco sucio del tiempo mientras al fondo se pudren los frutos, rumiamos, como el hueso de una cereza, un silencio en 1000 lenguas. Toda esta muerte ocúpanos, y el furaco azul de las nubes domingueres. Toda esta muerte nos toca el pelo mientras dormimos. Toda esta morte de nosa que bebemos do carouso rancio dos sucos. Tota aquesta mort ha estat assassí tones de semen colpellant el llom de les eugues. E mezortxí, Santiago ve la reengañea en el orchendén, euría besala. Y todo lo que ha sido escupido a la tierra aún tañe, aún lleva como mastinas un delgado jilguero en la boca, los botones de recambio, la octaviella del menú. Sucede que mi juventud se erige sobre la albura de los fémures y el empaste de oro. Sucede que el alambre de espino no es una flor. Las olas de Argelés no son las olas de una playa. El ángel verde de los cuentos no hizo su aparición en el monte Gurugú ni en los piojos de la vergüenza. El cerezo no es un cerezo, sino nuestra muerte erguida, con cereal en los bolsillos, a pedra da cereixa, a mosca da sosa, a engurra una camisa branca. Y en el Hinojo y la Turbera, los países que hoy camino gorjean un mismo canto. Hemen garà, itxaso m'ho senyaren aurrean. Som aquí, els nous cossos antics de paraula y blat. Estamos aquí con una llave desenterrada de los estuarios. Estamos aquí con la mano en llena cardos. Estamos aquí, arrigadas d'un canto, casapalpadelas, balbucimos. La porta ajustada, les onades, els caballs del gobernador, los países que en la acequia aúllan una ristra de pechos y tendones, los poblamos nosotras y el pan encendido de los abandonos. Las que tienden sus pies al río y son visitadas por un cardumen de mujoles. Las que escriben una tesina en los bancos de la plaza y mascan pipas en el soportal y la nieve. Las que tienden sus dos manos y entran silenciosas al bancal donde se esconden los toros.
Caligrafia, ormaturiko putzua. Chichirioak. Somos nós, herdeiras dunha sede e unha mortalla. Somos nosotres, heriedes dun soaño e un lapicero de colores. Gugarazu tesorgorra eta eskutik erneturiko. Ipurua. Som nosaltres, l'asteroide anunciat, a que van anomenar Avenir. Somos nosotras, la cereza que pende, colmada y oscura. Ale, ale, rêve, ale, ale, avancez. I quan jo era petita i jo era una adolescent que vivia a Oliva, una hora de València, jo volia escriure llegia i rellegia Estellés i habitaven ja amb mi els seus versos i veia com cantava la ciutat de València. Jo també vaig voler escriure un poema a una altra ciutat i vaig escriure una carta d'amor a la ciutat. Nova York és tenir una escala d'incendis per fugir i dipòsits d'aigua al terrat per si de cas. I no saber què és la roba estesa. Wall Street, l'acròpoli dels nostres dies. Un toro de bronze amb la força d'un déu molt antic. I bar the way, Manny Barnes, escriu en Sexton, la poeta que ens havia alertat de no llogar mai una habitació més enllà d'un 5è pis. Bullia l'olla a Hell's Kitchen i el cel, al West Side Story, també tenia cabuda en l'infern. Anys, com ara, de mafiosos, però cèlebres. Lucky Luciano i Frank Costello, Al Capone. Es diu que va ser un marit exemplar. Quan són les 3 de la tarda a Nova York, encara és 1938 a Londres, diu Bette Midler, amb un somriure burleta en un canal públic de la televisió. I Manhattan al fons, ballarines que es mouen en un duel bellíssim entre la disciplina i la força, 400 metres d'alçada i una cintura de 90 pisos, les proporcions justes per entrar al paradís. Exercicis de fonètica. Dear Eliza, My Fair Lady, Eliza Doolittle. La seducció exigeix sempre una pronúncia perfecta. Nova York és el vapor sortint dels claveguerams com en l'anunci d'un desig que s'intueix. El vol d'una faldilla blanca a les ordres de Billy Wilder quan la tentació encara vivia dalt. Era l'any 1955 i mentre Marilyn refrescava les cames amb el vent dels trens que passaven per la línia 6, a Oliva també refrescava, però d'una manera cruel. Va ser l'any de la gran gelada. Nova York és el pare del meu avi arribant a Ellis Island en un vaixell des del port de Normandia. És ell a 16 anys a les portes del control d'immigració mentre un funcionari emplena el seu permís. On dormiria la primera nit? 19 de maig de 1910. Aquell mateix dia passaria el cometa Halley. El veuria, il·luminant el sostre de la ciutat. Tindria ganes encara de mirar més amunt. En el moment en què el cel s'anunciava la fi del món, el pare del meu avi entrava en una maleta caminant per primer cop pels carrers de Manhattan. I sóc també jo, Nova York, un segle més tard, anant fins a Ellis Island per remenar entre els arxius i comprar com un souvenir el paper que ara penja a la paret de la cuina de casa i que certifica l'entrada del pare del meu avi a les portes de la ciutat el 19 de maig de 1910, en el moment exacte en què el cometa Halley travessava el cel de Nova York. Ara m'he donat compte que tu, en el poema d'abans, tens un asteroide, també. Doncs sí. Jo tinc un cometa. Doncs a més d'asteroids i de cometes tenim l'estrella d'aquesta nit que s'estellés i en el moment exacte en què estellés arriba aquí
a l'Espai Òmnium de Manresa, al Tocats de Lletra, en el moment exacte en què un xiquet de Getafe tracta de fer la pronúncia perfecta, perquè La evidentment fas. és així com arriba tot i com arriba la bellesa. En el moment exacte en què estem tots i totes aquí, a banda dels que som, sabem molt bé que estan també amb nosaltres aquelles que pelen pèsols en la invisibilitat. Les que ens van aprendre l'idioma, les que ens llegien els cartells de la ciutat i les que cuinaven coques per l'home que se'n tornava. Aquelles i aquells que ens recorden, com va escriure Estellés, que l'exemple és allò que val. Amb el seu exemple, amb els lligams que mai ens fermen, sinó que ens acompanyen com molles de pa, amb les seves paraules i les seves ulleres, anem fent camí, mai solitaris. I per això, si hem parlat d'Estellés, hem de parlar d'Isabel Lorente Riba, dona i companya del poeta, mapa íntim, on perdre's no era mai una opció, sinó un desig. I per això recitem la sonata d'Isabel. He assecat el cap mentre escrivia, i amb ulls cansats de la cal·ligrafia he vist enllà, damunt d'una tauleta, que hi ha al racó del nostre menjador, entre papers i llibres que m'estime, com un ocell de ritme popular, com un gresol, una fotografia, de fa 1000 anys o de fa 4 dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor, i més enllà, els sitges del meu poble. La veig sovint i es recorda moltíssim, i un breu cel de tristesa als teus ulls. M'ha ajudat molt, de nit, mentre escrivia, entre papers i fortuïtes síl·labes, com que a la nit intenta orientar-se amb mans, amb ulls, jo t'evoque i et mire. Aquell instant de l'any 48. Tu vares fer que cregués altre cop i m'has donat la teua companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament. Et tinc i et veig, i com et veié el meu cor el dia aquell de la fotografia. Dorms, ara, al llit, i dormen els teus fills. En aquest gran silenci de la casa jo et vull deixar, amant, amats per sempre, un ram convuls de síl·labes de vidre. Al dematí potser et floriran entre les mans de timidesa invicta i volaran des d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calci i de coets, amb claredats i explosions de mar, per un amor que se'ns endú plegats. Secret amor, estandard lluminós, barres de sang sobre un blanc intocable, aquest amor salvatge d'un país que havem creuat estimant-nos moltíssim, des d'Alacant a Castelló, amb els ulls plens d'una llum, una gota de llum. Dic el teu nom en aquest punt mateix. Dic Isabel i canten els canyars i pels carrers diversos de València passen amants que es bessen per la cintura, presos, atarantats d'una olor de gesmils. Dic el teu nom i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i seguesc el camí. Amigues i amics, com deia el poeta de Burjassot, el principi i la fi són la mateixa cosa. Tots els que som avui aquí, tots els que estem avui aquí, sabem que és ser la veu d'un poble i també hem escollit els que estem aquí caminar decididament per l'amor, quina cosa en la història. Hem escollit donar una accepció més lluminosa a la llibertat, escoltar per a sentir i no tant per a acaparar comprensions, també. I ara és temps d'anar amb la cara ben alta, creuant les avingudes, els balcons, la misèria, l'esperança, amb el cor enlairat en un puny, més alt que l'alba. És temps d'assumir la veu d'un poble, justament d'un poble. Un article indeterminat en el que totes i tots, els que defensem la bellesa, la dignitat, la paraula, les paraules en plural, en què totes i tots hi entrem. I per això ens acomiadem assumint la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble.
i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble, i patiràs i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit. Mentre dormen les teues gens, mentre dormen i tu sols, estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar la llarga nit del teu poble. I tu seràs la paraula viva i amarga. I ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, airadament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la posteritat del teu poble. Pot ser et maten, o pot ser se'n riguen, pot ser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament.